Amb la xarxa Més ja pots veure Canal 21 a tots els dispositius, quan vulgues i com vulgues. Som el teu Canal 21. Tortosa inicia aquest dissabte les festes de la Cinta 2023. Ho farà, com ja és tradicional, amb l'acte de proclamació de la reina infantil, les pubilles i les pubilletes, i amb el prego a càrrec del director de la Mostra de Jazz i del Festival Ebre Terra de Vent, Xavi Bertomeu. Un acte que se celebrarà a partir de les 7 de la tarda al Parc Municipal Teodor González i que es podrà veure en directe a través de Canal 21 Ebre. La mateixa nit es presentaran les colles participants al circuit de penyes Cinta 2023. Este dissabte engeguem la prèvia de festes, com sempre s'ha fet, fent la presentació de les pubilles al Parc Municipal de Teodor González de Tortosa, un acte tradicional ja de les festes que d'alguna manera calenta motors de cara a les festes que engeguem la setmana que ve. I també el mateix dia 26 tenim a la nit l'entrega de mocadors a les penyes, que són un dels actius importants de les festes, a més enguany amb un número de penyistes més elevat que l'any passat, prop de 1.400 penyistes participant a festes, i per tant a la nit ha acabat l'acte de presentació de pubilles, es farà l'entrega de mocadors i ells tenen aquella nit la seva festa de les penyes. Aquest matí s'estaven enllestint els detalls al Parc Municipal. La bandera de la ciutat les portarà les diferents colles de diables de la ciutat, tenint en compte que enguany se celebra el 40è Correfoc de les Terres de l'Ebre. L'acte finalitzarà amb la interpretació de la sardana tortosina i el pas doble de Tortosa, a càrrec de la Banda Municipal de Música de Tortosa i l'Orfeó Tortosí. Els actes continuaran dimecres 30 d'agost. El dia arrencarà amb la primera prova del circuit de penyes i el gran tobogan. Hem afegit també un dia més de festes, i per tant les festes engeguen el dimecres 30 de setembre, d'agost, perdó. Hem començat també amb ells i al matí tenen una prova de penyes, una cosa nova. Instal·lem un tobogà gegant al Parc dels Països Catalans, al barri de Sant Llatge, i ells allí faran una prova de penyes en este tobogà gegant, que té un circuit d'aigua, i per tant, a més, me consta que estan com molt animats i molt contents per poder fer esta prova que és nova. En l'àmbit musical, el cap de cartell serà de Tallets, però hi haurà també actuacions de Doctor Prats, Miquel Segarra i els Funiculars Sonàmbuls, o Quico El Celio, El Noi i el Mut de Ferreries, a més d'orquestres i DJs locals.